Meritxell Batet insta el Partit Demòcrata i Esquerra Republicana a fixar-se en el contingut dels pressupostos i a donar-hi suport. Els Mossos carreguen contra un grup antifeixista que pretenia boicotejar un acte de Vox a l'Hospitalet. El pilot martorellenc Pep Mas abandona el Dakar després de la cinquena etapa. La plana major del Partit Socialista al Baix Llobregat va congregar-se aquest passat divendres a Molins de Rei per celebrar el Consell de Federació del PSC a la comarca. El gran focus d'atenció es va centrar en la presència de la ministra Meritxell Batet, qui va recalcar els beneficis dels nous pressupostos, precisament aprovats pel Consell de Ministres aquell mateix matí, i va instar els partits polítics a fixar-se en el contingut d'aquests. És bo que tots els partits, com he dit, es fixin en el contingut. Crec que quan més es mirin els continguts dels pressupostos generals de l'Estat, menys dubtes hi haurà de la necessitat d'aprovar aquests pressupostos, de tots els beneficis que generen per tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya i del conjunt d'Espanya, i per tant de les necessitats reals que tenen els ciutadans i ciutadanes del país. La pujada del salari mínim, l'atenció a la dependència, l'augment de les pensions i de l'ocupació juvenil o la inversió en infraestructures i habitatge són algunes de les propostes més destacades que plantegen aquests pressupostos. Uns comptes que necessiten el vot favorable d'Esquerra Republicana i del PDeCAT per tirar-se endavant. És molt important que la política respongui a les necessitats reals dels ciutadans, i això és el que fan els pressupostos generals de l'Estat, i això és el que hem de fer els partits polítics, parlar de polítiques i de política. I això vol dir parlar de necessitats i de generar més benestar als ciutadans. Un Consell de Federació on, a banda d'exposar el projecte de pressupostos, també va servir per anunciar la candidatura de Xavi Paz com a alcaldable a Molins de Rei per a les properes eleccions municipals. Envoltat dels pesos passants del socialisme català, així es va presentar Miguel Comino aquest diumenge com a candidat del PSC a l'alcaldia de Sant Vicenç dels Horts. El primer secretari, Miquel Iceta, va aterrar a l'Ateneu familiar del municipi baixobregatí en companyia de Núria Marín, alcaldessa de l'Hospitalet, la ciutat catalana més gran que governa el PSC. Els grans rostres del socialisme a la comarca també hi van estar presents, com Antoni Poveda, alcalde de Sant Joan d'Espí i secretari del PSC al Baix Llobregat, Carles Ruiz, batlle de Viladecans, o Vicky Castellanos, responsable d'Igualtat en el Consell Comarcal. L'endemà, el govern de Pedro Sánchez presentaria al Congrés dels Diputats el seu projecte de pressupostos generals de l'Estat del 2019. El pla contempla una inversió de 2.252 milions d'euros, on s'inclouen els 200 milions imposats per la sentència del Tribunal Suprem. Així, amb una injecció del 18,5% per part de l'Estat, Catalunya s'alçaria com la comunitat autònoma amb major inversió. Iceta recorda que aquests pressupostos beneficiarien la Generalitat i tota la ciutadania catalana, de forma que els partits independentistes no tenen motius per no secundar-los. La Generalitat, que tindrà més ingressos pels seus pressupostos i un nivell d'inversió pública que sigui just per Catalunya. Per tant, hi ha molts motius i no veig cap perquè hi votin en contra. Però això és una decisió que hauran de prendre i explicar ells. Defugint dels grans debats nacionals, Miguel Comino va presentar un projecte polític centrat únicament en les necessitats del seu municipi, assolat per un alt índex d'atur. Hem d'aconseguir que l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts sigui una institució que estigui al servei de tots els ciutadans i ciutadanes de Sant Vicenç, que no faci polítiques partidistes, que és una qüestió que nosaltres estem denunciant constantment. A Sant Vicenç dels Horts tenim mancances d'aquest tipus. L'atur és un problema extraordinari. L'habitatge de Sant Vicenç dels Horts, els joves que es veuen obligats a sortir de Sant Vicenç a buscar-se un futur. Després de la presentació de tres joves de Sant Vicenç en positiu, el testimoni de dues veïnes del municipi i els parlaments de Miquel Iceta i Núria Marín, Miguel Comino va mostrar la seva gran il·lusió per treballar en la construcció de la seva ciutat del futur. Un Sant Vicenç dels Horts sense un espai públic deteriorat ni una carretera de Sant Boi que el talli per la meitat, i que sàpiga projectar-se a l'exterior amb tota la seva riquesa social, econòmica i cultural.
crits de nazis no, pancartes amb el lema l'Hospitalet Antifeixista, cares tapades i cops de porra. Així és com va acabar la paella popular d'any nou que havia convocat el partit d'ultradreta Vox aquest cap de setmana al camp municipal del Gornal, a l'Hospitalet. Un grup de manifestants va arribar a la porta del camp i va ser en aquell moment quan els Mossos van tallar directament l'accés a l'estadi per impedir que els representants de Vox i els manifestants es trobessin. Tot i així, un petit grup de manifestants va poder accedir al camp per la part posterior. La tensió entre els dos col·lectius va obligar la policia a intervenir per tal de frenar els enfrontaments. Finalment, els Mossos van haver de fer fora del recinte a tots els manifestants que havien acudit a la crida de moviments antifeixistes i van acordonar els accessos al camp. Els Mossos van identificar els manifestants, però no va produir-se cap detenció. L'alcaldessa de l'Hospitalet, Núria Marín, va informar a través de les xarxes socials que l'activitat de Vox no comptava amb permisos. Acabaven de tocar les 12 del migdia d'aquest dissabte quan el conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, va aterrar a l'estació Martorell Vila, acompanyat del president de Ferrocarrils Catalans de la Generalitat, Ricard Font. L'ocasió ho valia. La línia Martorell-Igualada celebra els seus 125 anys. Allà l'esperaven Xavier Fonollosa, batlle del municipi Baix Llobregatí, el diputat del PDeCAT, Eduard Pujol, i el tinent d'alcalde d'Igualada, Jordi Pont. Les autoritats van ser traslladades en diligències fins a l'estació de Martorell Enllaç, on van ser rebudes per aficionats dels Amics del Ferrocarril de Martorell i altres curiosos. Després d'inaugurar un tren commemoratiu de l'efemèride i recordar els reptes passats de la línia ferroviària, van arribar als parlaments. L'alcalde del municipi, Xavier Fonollosa, va remarcar la centralitat de Martorell en l'eix de comunicacions de Catalunya, amb 4 estacions, 3 de ferrocarrils i una de Renfe. Som camí de Sant Jaume, som via Augusta i, per tant, els romans ja feien que tot passés per Martorell. Per què? És molt fàcil, és el pas natural de Barcelona cap a la Catalunya interior i, per tant, tot ha de passar per Martorell. En aquest sentit, va denunciar el retard de l'arribada de la T-Mobilitat, que amb previsions actuals estarà en marxa l'any 2021, i el greuge comparatiu que suposa pels martorellencs i martorellenques que l'estació de la Vila, que pertany per 20 metres a Castellbisbal, formi part de la zona 1. I que l'estació d'enllaç correspongui a la zona 3. Estic totalment d'acord amb la T-Mobilitat, però això no sé quan serà, fa molt temps que se'n parla, jo no ho he vist, però el que jo no permetré o intentaré no permetre és que al meu municipi hi hagi una estació on sigui zona 1 i una estació que sigui zona 3, ni zona 2, sinó zona 3. Fonollosa també va exigir la finalització de les obres d'intermodalitat que havien d'unir les dues estacions de Martorell Central. Damià Calvet, per la seva banda, va destacar la gran empenta de la ciutadania de Martorell en aquests 125 anys de la línia, en especial després de la destrucció del material i de les instal·lacions en plena Guerra Civil. Aquesta mobilització popular que va possibilitar que aturéssim aquell desmantellament de la infraestructura ferroviària. Per tant, la gent. Vull destacar la força i l'empenta de la gent. Per això, com a conseller de Territori i Sostenibilitat, i seguint la feina iniciada pel conseller legítim de Territori i Sostenibilitat, l'amic Josep Rull, el que us demano és que no defalliu mai quan considereu que hi ha una causa justa per la qual lluitar. Calvet va destacar que Ferrocarrils Catalans de la Generalitat va aconseguir xifres rècord l'any 2018 amb més de 87 milions de trajectes. Les actuacions de neteja a Torrelles continuen en peu de canó. Els projectes que van ser iniciats al desembre de l'any passat tindran continuïtat durant tot el mes de gener d'aquest any. L'objectiu és continuar amb el projecte de prevenció d'incendis que ja es va iniciar el 2016. Per aquesta raó, durant tot el mes de gener també es netejaran les zones verdes de Can Güell i Can Güell. Algunes de les intervencions programades consistiran en la desbrossada selectiva del sotabosc o la poda dels arbres que es troben per reduir els riscos d'incendi. A més de les zones verdes, també es tindrà especial cura en els passos de les torrenteres per on baixa l'aigua de Can Güell. En conjunt, el projecte tindrà un cost de més de 45.000 euros, dels quals a prop dels 25.000 estan subvencionats per la Diputació de Barcelona.
Pallejà ha aconseguit finançament de la Diputació de Barcelona per dur a terme dos projectes de ciutat. Concretament, la Diputació ha concedit una subvenció de 105.000 euros per tal d'iniciar les obres d'ampliació del cementiri nou. Aquests treballs permetran incrementar la capacitat de l'equipament i millorar les condicions dels usuaris visitants. També s'ha atorgat un ajut de 47.929 euros per iniciar la primera fase de millora de l'entorn del riu Llobregat en el seu pas pel terme municipal de Pallejà, el que permetrà garantir un bon accés a la zona. En relació amb el tram del riu, l'Ajuntament de Pallejà té previst millorar-lo perquè els ciutadans puguin gaudir d'aquest espai i fer activitats a l'aire lliure. Aquest projecte es durà a terme gràcies a una subvenció de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. A partir de dilluns pel matí, les obres de la rotonda de l'Ajuntament entraran en una nova fase de construcció. Aquesta nova fase afectarà el trànsit tant d'entrada com de sortida al poble. Seguirem mantenint l'entrada al municipi. I en aquest sentit farem que aquella persona que vulgui accedir al barri de la Solana, vulgui accedir al casc antic, ho podrà fer per lateral, en sentit contrari, però per lateral, en direcció des de Martorell cap a Pallejà. Encara que es podrà accedir al centre de la ciutat pujant pel carrer Catalunya, policia local aconsella i marquen com a itinerari principal... Important, aconsellem des de la policia local i des de l'Ajuntament que la gent que vulgui accedir al carrer Vallpalau, carrer Esport, carrer Tomàs Vives, anar cap a Corbera, que utilitzin la via d'Avinguda Sant Andreu, carretera i Priorat. L'altra alternativa també, que és la que no aconsellem tant, és que baixin per la mateixa carretera que desemboca amb l'Ajuntament i després pugin pel carrer Catalunya. Hem d'informar que el carrer Catalunya, per les seves característiques, és més estret i aleshores, amb hores punta, podria el flux de vehicles podria ser important i podria fins i tot col·lapsar determinades interseccions. Totes les entrades i sortides estaran degudament senyalitzades. Així mateix, el carrer Doctor Fleming també iniciarà una nova fase de millora. Es comença la tercera fase, que és una ampliació d'aquestes obres. Llavors, el tram que afecta és el carrer Doctor Fleming des del carrer Tomàs Vives, la intersecció amb Tomàs Vives, amb la intersecció del carrer Catalunya. Les interseccions del carrer Tomàs Vives i Catalunya restaran obertes, no així la del carrer Bonaventura Pedemonte. Solament, també ho senyalitzarem, solament podran accedir, entrar i sortir als pàrquings i als veïns que resideixin en aquella zona. Aquestes afectacions tenen prevista una durada de 2 mesos aproximadament. L'Ajuntament de Castellví de Rosanes rebrà en breu el projecte per arranjar la vorera del carrer Manuel Fernández Peláez entre l'escola Mare de Déu de Montserrat i les dues plataformes d'aparcament situades una mica més amunt, fins a la cantonada amb la plaça del Roure. Actualment aquest tram no té panot, fet que complica el pas a peu entre la plaça, els aparcaments, l'escola i la pista poliesportiva. El document es va encarregar a finals del 2018 i té un cost de 2.400 euros més IVA. El projecte determinarà com fer l'obra de construcció de la vorera d'aquest tram, que és pujant a la dreta, i també la millora de la il·luminació, ja que actualment només hi ha un punt de llum entre les dues plataformes d'aparcament. D'aquesta manera, es dona resposta a les demandes veïnals de la millora d'aquest espai. El cost de les obres que es duran a terme aquest 2019 es preveu en aproximadament 60.000 euros. Un cop s'hagi rebut el projecte, es podran iniciar els tràmits per a la contractació dels treballs. Les obres formen part de la segona fase del tercer lot de les obres d'urbanització del carrer Manuel Fernández Peláez, antic carrer de les Escoles. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha sortejat dissabte a matí 42 horts urbans. Al sorteig s'han presentat 54 sol·licitants. El regidor de Medi Ambient de la ciutat, Rubén Castro, ha dit que... No son solo huertos o no solo agricultura, sino que también es una forma pues, de intercambio generacional porque pues, tenemos personas y solicitantes de todas las edades, hombres, mujeres, también es una forma... pues de crear igualdad, igualdad social también. Així mateix, l'alcalde de Sant Andreu ha fet un anunci, sobretot tranquil·litzant a totes aquelles persones que es quedaven en llista d'espera. Habrá unas cuantas personas que quedarán en lista de espera,
pero ya os anuncio que de una forma más o menos inmediata, nosotros presuponemos que en un plazo de un mes y medio o dos meses tendremos más huertos para cubrir aquellos que queden en lista de espera. O sea que en principio casi todos, por no decir todos, vais a tener. El invernadero se traslada y ese espacio que antes utilizaban esos chicos, pues se adecuará también para que sean nuevos huertos a los que se pueda acceder las personas que hayan quedado en lista d'espera. Una mà innocent ha anat traient el nom de les 42 persones que després del desempat i confeccionar la llista d'espera entraven al sorteig d'aquests 42 sorts. Una vegada es deia el nom i si l'afortunat o afortunada es trobava present, era ell o ella els que traien el número de l'or que se li assignava. Així, fins a arribar als 42. Al final s'ha fet la foto de família amb els afortunats que gaudiran d'aquest hort durant 3 anys. La futura ordenança de protecció, control i tinença d'animals inclou noves mesures, com la prohibició de deixar les mascotes en balcons i terrasses durant la nit o durant el dia si molesten, la restricció de l'ús d'animals per activitats públiques o la regulació de collars i morrions. A més, també recull que si l'animal micciona fora dels llocs autoritzats, els propietaris hauran d'arruixar-ho amb aigua. Tot i això, un cop entri en vigor, els propietaris tindran 6 mesos en què no s'aplicaran les sancions per adaptar-se a la norma. El problema és que es degrada molt del mobiliari urbà i les pròpies façanes es degraden per les miccions dels animals. Llavors, amb el fet d'anar amb una ampolleta d'aigua i es van dir una mica, o amb una mica d'aigua i vinagre, doncs això ja dilueix i l'efecte que tindrem als nostres carrers doncs, és que lluiran molt més i haurem de tenir menys despesa pública en renovar aquell mobiliari perquè entre tots el cuidarem una miqueta més. El passat 9 de gener va finalitzar el període d'exposició pública de la nova ordenança. S'hi han presentat unes 150 al·legacions, tant de partits polítics com d'entitats de l'àmbit animalista. Manifesten doncs, una mica que la línia amb la que hem redactat i hem creat aquesta ordenança és la correcta i ens aporten tota una sèrie de contingut per perfilar i per millorar la qualitat a nivell de, tant de benestar com de convivència i civisme. Han treballat molt en profunditat algunes de les entitats que ens han aportat les seves al·legacions i estem contents d'aquest volum que ha generat, no? Una mica de debat i de consens. Des del govern ja han començat el procés de resolució d'aquestes al·legacions i esperen que l'ordenança pugui aprovar-se de forma definitiva a la Comissió de Competències Delegades del Ple al febrer perquè el text pugui entrar en vigor al març. Aquest mes de gener s'iniciaran les obres de remodelació de la Unió de Cooperadors, l'històric edifici de la Rambla que l'any 1932 es va fundar com a cooperativa de consum, que després va requisar el règim franquista i que més recentment havia estat la seu de la policia municipal. Ara, fruit d'un procés participatiu impulsat per l'Ajuntament de Gavà, la Unió de Cooperadors esdevindrà un equipament clau pel coneixement, la innovació, l'emprenedoria col·laborativa i l'economia social, cooperativa i sostenible. El projecte que aquí avui presentem transcendeix del que és un projecte de remodelació, de rehabilitació d'un edifici, sinó que també jo crec que dona el tret de sortida a una nova manera doncs, també de fomentar les oportunitats de promoció econòmica, no?, basades en un model diferent. Aquest nou espai acollirà diferents projectes impulsats per l'Ajuntament o altres entitats, com ara tallers, conferències o programes de formació i ocupació, que contribuiran a millorar la qualitat de vida de la ciutadania, enfortir la cohesió social o generar noves activitats. El que pretenem amb aquest espai és que tothom pugui accedir-hi i que tothom pugui participar-hi, però sobretot que surtin aquest tipus de nous projectes basats en que tothom pugui arribar a tenir les mateixes oportunitats. Està previst que les obres de reforma de la Unió de Cooperadors s'allarguin fins finals d'any i que el nou equipament obri les portes a principis de 2020. La intervenció, finançada per l'Àrea Metropolitana de Barcelona, suposarà una inversió d'1 milió d'euros i tindrà en compte la disposició dels espais, d'acord amb la proposta d'usos sorgida del procés de participació ciutadana. Pensem que allò que estem fent ara
segurament les generacions futures ho tornaran a canviar, perquè la societat és absolutament dinàmica, les necessitats van canviant, les crisis ens van forçant i ens van portant per camins inimaginables. Però si som capaços d'adaptar-nos a l'edifici, l'edifici continuarà prestant aquest servei com ha fet fins ara. La Unió de Cooperadors serà de gestió municipal i passarà a formar part del mapa d'equipaments i serveis de Gavà. Per formar-hi part caldrà subscriure's a través del portal uniocooperadors.org. Les persones que ho facin rebran una targeta que els donarà accés als serveis i les activitats que s'hi generin i a poder fer ús dels espais de lliure treball. Després de 3 mesos d'exposició i 184 obres presentades, la Bienal de Ceràmica Angelina Loss ha clausurat la que és ja l'edició més visitada segons els seus organitzadors. Una 19a edició que s'ha caracteritzat per la varietat de ceràmiques que han entrat en el concurs i la tècnica empleada per molts dels ceramistes. La versió general és, bueno, és bastant de tendència del que es fa amb ceràmica últimament, no? Hi ha molta varietat i molt fang diferent també, i és interessant, doncs, això, la tècnica, els missatges o dissenys que cada ceramista ha pensat per les seves peces i per portar-les aquí a concurs. En aquest certamen, la peça guardonada per la ciutat d'Esplugues ha estat el Gerro Oils d'Albert Montserrat, una peça de porcellana xamotada que dista del tipus de ceràmica que solia premiar anys enrere. Anys enrere potser hi havia molta més peça de porcellana tota blanca, tot més uniforme, ara també s'han fet moltes peces de tipus repetició. Ara potser també es valora una mica, el jurat, cada jurat té el seu criteri, evidentment, però s'ha valorat aquí, he vist, per tècnica, per estètica. Aquest cop, el premi a la peça més votada pel públic se l'ha emportat Chen Chung-yu amb l'obra Heavy Rain, argila japonesa, esmalts i acrílic que han impactat el públic per la seva bellesa i fragilitat. A nivell general, el jurat valora més, segurament el que comentava, no? La part tècnica o el missatge que pugui donar, la part de complexitat d'elaboració. El públic moltes vegades aquesta part es perd si no tens un coneixement bàsic de ceràmica, i es valora la part estètica, i sempre hi ha unes peces boniques, per entendre'ns, o que agraden més. Dels 92 artistes que s'han presentat en aquesta edició, només Chisato Kuroki i Alberto Vieira han aconseguit el Premi Angelina Loss i el Premi Pujol i Bausis respectivament. Una cita que ha acabat aquest any de forma diferent, ja que gràcies a l'enorme acollida que ha tingut, s'ha pogut finalitzar l'acte amb un recorregut pel museu. ...28 persones i comerços de la ciutat han participat al 9è concurs de pessebres que anualment organitza l'Associació Veïnal del Barri del Centre i que enguany ha comptat amb 3 categories: pessebre popular, pessebre artístic i aparador de comerç. En aquesta última, Creacions Marta s'ha endut el primer premi, mentre que el segon ha estat per Rotultec, que ha fet un pessebre amb Playmobils. Soc aficionat als Playmobils, col·lecciono i, bueno, cada any vaig ampliant una mica. Aleshores, aquest any hi ha unes 200 i pico figures i uns 1.200, 1.300 aproximadament accessoris. Fran Roldán, de la seva banda, ha estat el guanyador en la categoria popular, mentre que Constantí Cerdán s'ha fet amb el primer premi en la categoria artística amb un pessebre breu. Sobretot el que m'interessa molt i faig és, aviam, com t'ho diré jo, els espais. Deixar els espais correctes, no fer-lo napolità, com ens han ensenyat aquí. Este año he hecho un pessebre tradicional. Siempre hago más... El año pasado fue todo de Egipto, la huida de Egipto, y este año he hecho un pessebre más tradicional, a través de un portal. En aquesta edició, el jurat ha assegurat que ho ha tingut molt difícil, perquè tots els pessebres seran de gran qualitat. Anys passats era molt clar qui era el primer premi, el segon i el tercer. Pràcticament eren inamovibles. Potser es passaven el tercer, el segon i el tercer, però el primer era inamovible. Aquest any la cosa ha anat molt, molt diferent i hi ha hagut una, per el que m'ha explicat el jurat, una competició molt, molt, molt tancada entre segons, tercers premis i gent que s'ha quedat a porta del premi perquè era difícil poder
poder qualificar. La veritat és que felicitar l'Associació de Veïns del Centre, perquè no només per aquesta iniciativa, sinó que en general és una associació que es vincula molt amb la cultura, que fa moltes activitats de caire cultural durant l'any, i crec que val la pena també posar un valor, perquè al final doncs, els veïns d'alguna manera dediquen el seu temps de manera altruista a aquestes coses, i moltes vegades si no hi ha ningú darrere d'aquestes coses no surten, i per tant felicitar-los avui pel concurs de Pessebre, però en general per la feina que fan durant tot l'any. Enguany, a més, el jurat ha considerat atorgar dues mencions especials per les singulars característiques dels seus pessebres a Gonzalo Portolés i a la comunitat de propietaris de la Rambla de Pompeu Fabra 138. Com cada any, els pastorets han tornat a Molins de Rei, una tradició molt estimada a la vila. El poble s'involucra molt, ja sigui sobre l'escenari, darrere o com a espectador. Enguany han tancat la temporada amb gran èxit a totes les funcions. A veure, estem contents. La temporada ha anat fantàstic, la veritat. Portem uns quants anys ja des que va agafar les regnes la Martina, l'Arnau, l'Uri, ara jo. Hòstia, portem molts anys que la veritat és que estem molt contents. A part de a nivell de públic, estem sempre omplint. Val? I entenc que això també és la resposta de que es troben un gran elenc del de l'escenari. Aquest any, de moment, les tres actuacions que portem, quatre actuacions que portem, han anat de conya. I avui és l'últim dia, el dia 13. És un dia una mica emotiu, també, perquè a part de, en el meu cas, que ja és el meu últim any de direcció, que he decidit doncs, a fer un pas al costat, també tenim el Joan i l'Ariadna, que l'Ariadna, després de 15 anys fent de Verge Maria, i el Joan, després de 11 anys fent de Satanàs, també han decidit deixar el personatge, i avui serà un dia d'aquests de melancòlics, diguéssim. Així doncs, ha estat un any especial per tota aquella gent que després de tants anys s'acomiada del projecte. De fet, l'últim dia de funció de Pastorets és tradició que s'entregui un premi a una persona que en algun moment o altre ha format part del projecte. Enguany se li ha entregat a Montserrat Gavarró per la seva implicació amb els Pastorets durant molts anys. Així doncs, a la mitja part, l'alcalde de la vila, Joan Ramon Casals, el regidor de Cultura, Carles Ros, i Rafael Canosa, com a membre de la Junta de la Peni, han fet entrega d'aquesta jarreta veterana i han aprofitat per felicitar a tothom per la feina feta. De la mateixa manera que hi ha gent que marxa, també hi ha gent que arriba. Enguany també s'han pogut veure cares noves. Hi han hagut molts personatges nous. Hi ha hagut una Raquel nova, hi ha hagut un Sant Miquel nou, hi ha hagut un Pallanga nou. I com a director, el que us deia, que realment és una feinada, doncs vaig decidir doncs, dedicar-me més al 100% amb aquests personatges nous que no pas en crear noves escenes. Per exemple, ja fa un parell d'anys que vaig crear l'escena de les espases, que ha tingut una bona acollida, vale? I és una escena que jo crec que està sent bastant espectacular. Vam fer uns decorats nous, hem fet escenes noves, però aquest any no. Aquest any, simplement, per mi, la part bona és que hem fet debutar a molta gent. Així doncs, els Pastorets tanquen aquesta nova temporada amb un gust agradolç, dolç per l'èxit de la bona acollida que han tingut, però amb un punt agre de la melancolia d'aquells qui s'acomiaden. Vida eterna! Alumnes de l'Institut Bellvitge han presentat el projecte Bipat a Torrebarrina, una activitat de ciència ciutadana que implica a professorat i alumnat en una recerca real sobre mobilitat i geolocalització, una iniciativa que es presentarà al Mobile World Congress de la mà de Torrebarrina. Aquest projecte facilita eines per obtenir dades i informació de l'entorn més proper per poder així detectar problemes i dissenyar possibles solucions. Hemos trabajado mucho las cosas que pensábamos mejor, que pensamos que se podrían mejorar, porque es por donde vamos cada día, entonces teníamos bastantes ideas. Las ideas que más grupos compartían era la de abrir una puerta que no solamente fuera para el paso de coches, sino una para los coches y otra para los que vamos caminando. Durant aquesta presentació al mes de febrer, Torrebarrina aprofitarà per presentar el servei educatiu, un projecte que aquest any enceten amb l'objectiu de donar-se a conèixer entre els centres escolars com una eina més per desenvolupar les seves activitats de ciència o robòtica. Volem impulsar i volem promoure que els centres educatius ens tinguin a la ment, no només per desenvolupar activitats de vídeo o activitats de ràdio, sinó per poder col·laborar en projectes de ciència ciutadana, d'open data, de robòtica, de competències STEAM, i és una de les fortes novetats amb les que ens estem posant ara. El Consell de Nois i Noies també desenvolupa dues de les seves activitats a Torrebarrina, concretament el taller de ràdio i el desmuntar tòpics. Poder utilitzar els espais i la tecnologia d'aquest centre els ajuda a poder realitzar els seus projectes d'una manera més fàcil. Un plaer enorme poder disposar d'un equipament així que
permet treballar directament amb la tecnologia i a més és molt fàcil poder accedir i ajuda i millora molt la realització dels encàrrecs que cada any reben els consellers i conselleres. El programa Fem Tàndem també hi és present a Torrebarrina. L'escola Pere Giscard desenvolupa una experiència d'aprenentatge competencial en la que nens i nenes han de participar en tot el procés de creació d'una obra cinematogràfica. Fan un audiovisual, el preparen, fan el guió tècnic, el guió narratiu i després filmen amb un mòbil. I quan acaben la filmació fan el muntatge. L'equipament de Torrebarrina, ubicat al Parc de la Marquesa, s'ha convertit, a més, en referent de les noves tecnologies a la ciutat, centrat en la formació, la producció i la difusió de produccions audiovisuals i de les tecnologies de la informació i la comunicació, les anomenades TIC. Després d'una merescuda jornada de descans, els pilots del Dakar han tornat a l'acció encarant ja la recta final d'una competició que s'està endurint cada cop més a mesura que passen els dies. En una cinquena etapa molt espectacular que va donar el tret de sortida des de la platja, deixant una impressionant estampa que recordava els antics Dakars, es va iniciar una jornada que va tenir de tot. Laia Sanz és la representant baix-llobregatina millor classificada fins al moment. La pilot de Corbera ocupa la 19a posició i no s'amaga de voler lluitar per estar dins el top 15 de motos, que lidera l'americà Ricky Brabec. També en motos, però amb més complicacions, es troba el martorellenc Pep Mas, que va patir una caiguda a falta de 400 km per endavant i va viure una autèntica odissea. En cotxes, el molinenc Xavi Foix ocupa una meritòria 41a posició d'una modalitat que encapçala el qatarí Nasser Al-Attiyah. La polèmica del dia va arribar en camions, on encara es manté en cursa el santfeliuenc Jordi Joventeny, qui lidera les classificacions de producció i 6x6, tot i que el focus es va centrar en l'esgarrifós accident que va protagonitzar el rus Karginov, qui va atropellar a un espectador trencant-li el fèmur i no es va aturar a socórrer-lo. El pilot de la marca Kamaz va ser expulsat immediatament de la cursa, deixant una de les imatges d'aquesta edició del Dakar.